Avui és la tercera jornada de Job Dating, on col·laborem el món empresarial i l'Institut. Donem formació als futurs treballadors d'aquestes empreses. Tots som coneixedors de la dificultat que tenen les empreses per trobar nous treballadors i treballadores. I aquí tenen l'oportunitat de captar el talent local. Sens dubte, darrere d'aquestes jornades hi ha una feina ingent per part de tot el professorat que ha preparat aquest jovent per inserir-los en el món laboral. Una de les grans necessitats que tenim al sector hoteler i també la restauració és la manca de personal qualificat. Això fa que tinguem personal d'aquí de Lloret o Rodalies i personal ben format en les places que necessitem. Quan a tu t'entra un talent que és jove, amb una formació que ja tenen de base i llavors encaixen bé en l'equip, la veritat és que els hi podem oferir aquest creixement i aquest reconeixement ja ho tenen mentre estan treballant en l'hotel. Aquest és el tercer any que podem participar i la veritat que estem molt contentes perquè cada any trobem algun candidat que encaixa molt bé al nostre equip. Y la verdad que la experiencia es muy positiva y de hecho a día de hoy tenemos gente trabajando con nosotros que viene de muchas prácticas y la verdad que és un placer. Nosaltres l'any passat vam tenir 2 alumnes fent pràctiques, feien primer d'aquest cicle formatiu i l'experiència va ser molt i molt positiva. Veiem que està molt ben organitzada. Marxem d'aquí havent conegut perfils molt interessants, sobretot del món de l'oci i del món de la imatge i del so. Ens sembla molt interessant, no ens ho repetirem, és una idea fantàstica. Doncs participar en aquestes jornades ens comporta una experiència per intentar buscar ja sigui hores de pràctica, empreses de pràctiques o empreses a les que puguem trobar algun tipus de treball per treballar. Estic molt content de poder fer les entrevistes a moltes de les empreses de per aquí a prop que ens poden arribar a ajudar en el tema de pràctiques i sobretot que en un futur ens pot ajudar a avançar en molts dels aspectes professionals sobretot i saber quina feina podem triar de futur, especialitzar-nos més en les nostres labors que fem a classe i sobretot que ens poden ajudar. Bastant agradable, la gent aquí és molt maja i m'agrada molt. És una gran idea que jo crec que tothom guanya. L'Institut, doncs, clarament guanya amb pràctiques que ofereix la gent aconsegueix treballadors o gent a pràctiques i doncs, els alumnes són els que més guanyen perquè no s'han de buscar la vida en pràctiques i poden saber de primera mà què és el que faran aquestes. Aquestes jornades són molt importants perquè per un alumne poder posar en pràctica el que ha après durant tot el curs és vital, és el seu fruit de tot el que ha estat ell treballant tot l'any durant un curs escolar. Llavors, clar, una jornada com aquesta li dona l'oportunitat d'expandir-se, de poder posar en valor el que ell ha fet, poder-ho explicar amb les paraules adequades i poder trobar una oportunitat de feina tot l'estiu aquí a Lloret.